Pocs dies abans que arribin els tres Reis Mags d'Orient, els nens i nenes han de tenir a punt la carta amb tot el que desitgen perquè ses majestats puguin complir els desitjos dels infants. A Calonge hi ha hagut una gran aparició que ha concentrat a desenes de nens i nenes amb la carta feta a la mà i que han pogut dipositar-la a la bústia màgica de la plaça de la Doma. Abans, però, tota aquesta mainada ha gaudit de l'espectacle de la Cuca i en Rubens amb màgia, bombolles, cançons i sobretot amb energia i alegria instants previs a l'arribada del carter reial acompanyat d'un patge. Per amenitzar l'espera del carter reial i combatre el fred de desembre, la colla de carnaval Els Esbojarrats ha organitzat un berenar amb dolços i xocolata calenta perquè totes les persones assistents poguessin gaudir de la tarda. Doncs avui tenim l'arribada del carter reial. Aquest dematí hem fet un taller de fanalets i un pintacares i també ha vingut el carter reial al migdia. I ara a la tarda tenim una animació familiar amb una xocolatada, també vindrà el carter reial d'aquí uns moments i aquest any l'Ajuntament ens va oferir la possibilitat d'organitzar la cavalcada dels Reis de Calonge i vam creure que un primer acte podria ser aquesta arribada del carter reial per així ja esperar tots els nens diumenge vinent a la cavalcada. Al voltant de les 6 de la tarda ha aparegut el carter reial i un patge provinent des d'Orient que han fet que tots els infants de Calonge i rodalia s'impacientessin per abraçar el carter, dipositar la carta i agafar un obsequi que han regalat els personatges. Per la colla Els Esbojarrats, preparar una arribada reial d'aquestes característiques ha estat un orgull i un gran repte. Sí, correcte, doncs per nosaltres ha sigut un gran repte, perquè nosaltres som una colla bàsicament que fem carnaval, també participem al mercat medieval i a barraques durant la festa major i alguna vegada també oferim alguna paradeta amb servei de bar, però aquest acte la veritat és que ens ha superat una mica, però bueno, tenim molta il·lusió perquè tots els nens estiguin contents i rebin bé els Reis a Calonge. Els més petits de la casa han pogut xerrar amb el carter reial i per demanar tot el que han escrit a la carta, com joguines, salut i sobretot molta tecnologia. Però intentarem portar totes les joguines que han demanat els nostres nens de Calonge i Sant Antoni. Sobretot han demanat molts de llibres i els Sony Angels, que s'han posat molt de moda aquest any. Avui hem portat un detallet i els hi hem portat un prismàtic o un dominó perquè hi puguin jugar. Hi ha molts nens que sí, hi ha nens que regular i hi ha hagut molt pocs que no s'han portat bé. He demanat un slime, una nina que me deixi igual que jo i tinta pel pèl de color vermell. Un Nintendo Switch i un disco d'aquells per tallar. Amb aquesta arribada del carter reial a Calonge, els nens i nenes han pogut deixar la carta a la bústia i ara només els hi queda esperar fins al pròxim 5 de gener per veure l'arribada dels tres Reis d'Orient i passar la nit més màgica de l'any.